ha estat més simbòlic que real. Avui s'ha donat per iniciada la demolició de l'hotel Playa Náutico a Llucmajor, la primera instal·lació obsoleta que s'esbuca dins el pla de reforma de la platja de Palma. Les tasques de demolició pròpiament dites començaran la setmana que ve. Han estat tan sols uns segons, els més esperats des que Nájera va assumir la gerència del Consorci de la platja de Palma. Simbolitzen l'inici de la reforma integral que defensa. L'excavadora ha deixat marcat el primer hotel obsolet que es tirarà a terra. Una satisfacció perquè és un projecte molt complex, és un projecte allà on hi ha moltes distintes sensibilitats i que per tant haurem de consensuar molt perquè a la vegada és bo que la gent vegi que començam a fer coses, no? I per tant avui de qualque manera començam a fer coses. La demolició real començarà en una setmana. Per la proximitat amb altres edificis es farà a mà, pis per pis. Hi treballaran 10 persones, com a mínim 2 mesos. Les obres costen més de 200.000 euros. Tot i que es col·locaran mecanismes de protecció, els veïns tenen por. Miedo, ¿qué te parece? Si cae un cascote de aquí arriba de 10 plantas de altura encima de una casa vieja, ¿qué es lo que hace con la casa? Hundirla y las personas que estén dentro lo mismo. L'acte no se l'ha volgut perdre ningú, ni el grup de parlamentaris alemanys encarregats de la Comissió de Turisme que han vingut a Espanya per reunir-se amb empresaris i responsables del sector. Seguro que van a llevar a casa unas tantas ideas para Alemania, porque lo que pasa es que en Alemania también nos hace falta la innovación continua en el sector turístico. Aixecat als anys 60, l'hotel Playa Náutico va tancar les portes el 2002. Se'l va quedar l'Ajuntament de Llucmajor, que ara l'ha cedit gratuïtament al Consorci. El solar de 300 metres quadrats que deixarà buit es convertirà en una zona enjardinada. Amb preocupació i fins i tot amb sorpresa... Un pot de sorpresa i un pot d'escarrufera ara quan tiren aquest primer hotel, però bueno. Me quedo molt sorprès ara jo d'aquesta cosa. Han viscut aquesta primera demolició els hotelers i comerciants que perdran els seus establiments si tiren endavant el pla de reforma. Esperen que l'informe vinculant que ha d'emetre Cort al desembre els permeti conservar els negocis, encara que hagin de fer modificacions per entrar dins zona verda. Sí que nos agradaria, i de fet proposam, quedar integrats dins aquesta zona verda en les millores i adequaments que facin falta per complir el pla. Nosaltres crec que hi cabem, o sigui que no l'edifici és nou, si hem de fer un parell de modificacions, les feim. Esto está perfecto para estar en una zona verde. Lo único que no cabe muy bien es lo que hay ahí, lo del mega. Alguns veïnats i turistes troben contraproduint fer una gran despesa per canviar la cara a la zona. Sinceramente a mí me encanta, es precioso y 60 años durando tanto tiempo los hoteles es como, ¿cómo se llama? Es casi la historia, es como se llama patrimonio, ¿no? Els afectats opinen que, tot i la demolició d'avui, la proximitat de les eleccions pot provocar que s'endarrereixi el procés de reforma.